Li faig una proposta d'austeritat concreta. Que en la campanya electoral ens comprometem a ser coherents, que fem una campanya electoral austera. Això també afecta a la qualitat democràtica. I que fem un mailing únic. Un mailing de tots els partits per estalviar diners. Som vostès, president Mas? Vull que es comprometi avui a fer que aquest mailing dels partits sigui conjunt. No sigui cas que vulguin continuar aplicant l'austeritat pels pobres, per als beneficis en aquest cas, perquè els partits, cadascú faci el seu mailing. Austeritat concreta, està d'acord? No, jo li faig la proposta concreta, ja. Això és d'aquí 4 dies. Davant la convocatòria d'eleccions anticipades i de la necessitat d'aplicar l'austeritat a les despeses electorals, com a conseqüència de la crisi econòmica i de que els partits polítics practiquin exemplaritat davant la ciutadania i davant de la manca d'una llei electoral catalana, el Parlament acorda assegurar que el mailing electoral sigui centralitzat i conjunt de totes les candidatures i que es faci en un sol enviament postal. El Parlament insta les forces polítiques catalanes a limitar les despeses electorals mitjançant una reducció de la propaganda i la publicitat directament o indirectament destinada a promoure el vot a les candidatures, tenint en compte especialment el lloguer de grans espais, el nombre de banderoles i altres suports publicitaris o la inserció de publicitat a mitjans de comunicació, per exemple. Garantir la publicació total dels pressupostos electorals de les candidatures, incloent les donacions privades, individuals o d'empreses a partir de 3.000 euros, proveint dels informes consolidats i dels crèdits contrets amb les entitats bancàries per fins electorals i les seves condicions de retorn, i fer-ho públic abans de començar la campanya electoral i després en la seva execució. Ha estat rebutjada per 26 vots a favor, 61 en contra i 44 abstencions.